La nova formació sorgida del moviment del 15M en Comú Podem ha estat la guanyadora de les eleccions a Cardedeu amb el 24,65% dels vots. La victòria se l'ha disputat tota la nit electoral del 20 de desembre en un freca-freca -frec amb Esquerra Republicana, que és la segona força a només 121 vots de distància de respecte a la primera. Esquerra ha recopilat el 23,4% dels vots. Com a la resta del país, a de Cardedeu els vots han quedat molt repartits i cap formació supera el 25% del suport dels electors. La tercera força és Democràcia i Llibertat, amb el 18,31% dels vots. L'antiga Convergència i Unió havia guanyat les eleccions de fa quatre anys. La quarta força més votada ha estat Ciutadans, que ha superat el PSC, que havia guanyat les eleccions al nostre poble els anys 2008 i 2004. Una altra dada destacada és el Partit Popular, que ha perdut gairebé la meitat, més de 600 vots respecte a fa 4 anys, i passa a ser de tercera força a sisena. Finalment, Unió Democràtica només ha recollit 158 vots a Cardedeu i el Partit Animalista, 103.